Quadern de bitàcola. 28 de febrer de 2415. Fa 13 anys, 7 mesos, 2 dies, 5 hores i 2 minuts justos que navego sol per l'espai. La meva missió és buscar, contactar i investigar qualsevol espècie intel·ligent que em pugui trobar en la meva ruta. De moment, però, la meva missió es centra en les següents tasques. Sortir del llit. Endreçar el meu receptacle corporal nocturn. Eliminar residus de la cuina. Eliminar residus del lavabo. Eliminar residus corporals. Ingerir aliments. Esperar. Descansar. Quadern de bitàcola. 1 de març de 2415. Avui he fet el meu primer contacte. He enviat una senyal a la seva nau. L'han rebut i han començat la maniobra d'acoblament. Després de tants anys d'entrenament i de viatge, el moment esperat arribava. He seguit el protocol estàndard que tenia perfectament memoritzat. Salutació. Presents. Aproximació. Contacte.
Quadern de bitàcola. 2 de març de 2415. Torno a la solitud de l'espai. Sortir del llit. Endreçar el meu receptacle corporal nocturn. Els dies passen. Eliminar residus de la... No he tornat a saber res de l'objecte del meu primer contacte. Residus del lavabo. Em pregunto si vaig fer alguna cosa malament. Eliminar residus corporals. És molt probable. Ingerir aliments. Era la meva primera vegada. Esperar. Quadern de bitàcola, 26 de març de 2415. Avui he fet el meu segon contacte. Tot ha estat més fàcil. Em sembla que he fet alguna cosa malament. He repassat la biblioteca de la nau, però decididament els llibres de teoria de l'acadèmia no tenen totes les respostes. Suposo que tindré noves oportunitats per esmenar els meus errors. De moment, l'única cosa que puc fer és... esperar.